that bear. Home, que batant-se amb una cosa sense salsa. Concursants, ha arribat el moment d'estast. Per favor, duïs el vostre plat a taula. Colau, tu cuines a diari. Què me dius? No, no l'he lograt, és clar que tu m'havies presentat. Catalina, tens res que dir? És que m'he equivocat, el primer he fet un aioli i em va dir que havien de fer una maionesa i he fet la maionesa i no m'ha sortit. Me sap greu reincidir, però sempre t'he dit el mateix. Te'n vas en la darrera xerra. Cuiner ha d'escoltar, però també ha de tenir personalitat. Si trobaves que estava bé el que havies fet, no havies de tornar enrere. No sé per on començar. El bacallà ja està sec. S'ha passat. Se nota quan te fiques dins la boca, no tens gelatina, tens densitat. El puré, podríem referir a una paret. No és un plat horrorós, està bastant en fora del que jo esperava. La valoració d'en Miquel, pues, la veritat que tenia tot és horrorós. Puré no donava l'aspecte que tenia, que mos ha presentat ell. Josep Maria Coloma, estudiant de cuina, i una de les candidates a lo millor arribar a la final. Amb això? No. Jo puc tastar, però... I és que venen darrere que menjaran? Perquè és que no hi ha peix. Hi ha molta més guarnició que peix. I lo de la salsa... M'esperava molt més, eh? Molt més. L'acidesa aquesta que necessitàvem per refrescar tot aquest plat no és aquí dins. Però a mi el que més m'ha deixat és la taula que teniu. Això no és teu, això no és la teva feina. I a mi, al final, això és el que m'arriba a la taula. Però després de dir la feina, Josep Maria tampoc no m'ha portat molta cosa avui. Però bé, anirem a provar els altres. L'Andreu m'ha dit que esperava molt més de jo. Jo m'entenc, vull dir, penso que avui no ha estat el meu dia. Des que he començat fins que he acabat, a més m'he enfadat molt. I a mi, Miquela, a primera vista, és el més equilibrat de tots. Quant a quantitat de puré, tros de bacallà, el cruixent també vos ha sortit. Crec que vos ha sortit tot. Ara veurem amb de gust si s'apareixen els d'en Miquel. Cocció del bacallà molt bona, també. Els xefs de Cuina i Guanya tasten tots i cada un dels plats. La decisió, com sempre, no és fàcil. Donats els defectes que tenen cada una de les elaboracions. Cap d'ells ha encertat amb la crema d'ametla. I a banda d'això, la majoria han fallat en les presentacions i les coccions del bacallà. Com a novetat, en aquesta prova, el jurat no nominarà, sinó que salvarà una parella de la nominació. Concursants, el jurat, en aquest cas, el que farem serà salvar a la millor parella. És la que hi hagi cuinat millor i, sobretot, la que m'ho hagi demostrat molt més.
Per tant, el jurat de cuina i guanya ha decidit que els dos salvats són Guillem i Micaela.